Benvinguts de nou a La Finestra. Avui tornem a obrir-la i parlem de cinema documental, que torna a la Vall d'en Bas aquesta tardor. Ja ho ha fet el mes de setembre, però aquesta tardor promet ser molt interessant. Això s'emmarca en la iniciativa Docs del Mes, que ja fa un temps que es porta a terme a Can Trona, i per això hem convidat a la seva directora, la Laura Canalies, i en Jordi Teix, que també col·labora en l'activitat i expert en cinema. Per cert, benvingut a tots dos. Gràcies, hola. De fet, aquesta iniciativa dels Docs del Mes, com hem dit, es porta fent ja fa un temps a Can Trona, però és una cosa, diríem, més global i amb molt de temps de trajectòria, no? Sí, és una activitat que fa molt temps que ja va néixer a través de la distribuïdora i de l'empresa Paral·lel 40, que entre moltes activitats que fa el Festival Docs Barcelona, distribueix documentals per arreu del món, una de les seves activitats és aquesta, la d'organitzar les sessions que coneixem com el documental del mes, i és que diferents sales projecten el mateix documental cada mes, proposat per als programadors. Una d'elles és Can Trona. Per què penseu que en un moment en què tenim tant a l'abast i tanta oferta a nivell de cinema documental, calia apostar per aquesta iniciativa? Bé, jo crec que t'assegures que és una aposta de qualitat, tens documentals molt recents, escollits per gent que hi entén moltíssim, que fa una selecció, jo crec, molt acurada. I, a més, tens la sort que tenim en Jordi, que ens els ve a presentar, que els ha vist també. T'explica el rerefons, que ja no és només veure el documental, sinó que també és entendre qui és el director, per què va voler fer allò en aquell moment. És com una mica un plus, no? Un valor afegit a veure-la a Can Trona. És diferent de veure-la a casa teva, no? També. Jordi, una mica la teva funció, diria, és ajudar el públic a anar una mica més enllà, no? Quan no quedar-nos només, com diu la Laura, en veure la producció. Sí, d'entrada, la funció o la idea bàsica i general és la de que a la gent li agradi veure primer cinema, després concretament cinema documental, que és un dels gèneres capdals de la història del cinema, i a part que és un dels meus predilectes, i a banda el que deia la Laura, que és explicar una mica, no només, gairebé quan fem la presentació de la pel·lícula en si, expliquem molt poqueta cosa, perquè ens agrada precisament que la gent ho descobreixi i en gaudeixi, sinó intentar explicar què és el que ha fet, la motivació que ha fet rodar i produir aquesta pel·lícula, i sobretot una mica la història dels responsables, dels realitzadors o dels directors, que una mica saber per què han fet aquesta història i què hi ha al darrere seu. Creieu que hi ha afició, hi ha seguidors del cinema documental aquí a la Garrotxa? Jo penso que cada vegada més, i la prova és que la majoria de gent que ve repeteix. Molts són gent que ja se'ns ha apuntat a les llistes de correu i de WhatsApp que tenim, perquè li anem enviant aquesta informació. Per tant, el públic dels Docs del Mes és bastant fidel, és bastant, no? És bastant fidel, sí, sí, sí. Vam començar la programació al setembre, precisament després de tota l'aturada de la pandèmia, i va ser amb un documental que, per la seva gran qualitat, que fins i tot s'ha reconegut, doncs, a nivell de premis, va tenir molt, molt bona resposta. Per tant, vau començar molt i molt bé. Sí, vam fins i tot haver de doblar i fer dos passis perquè, clar, ara només hi queben 50 persones i de seguida se'ns va omplir. Vam parlar amb en Jordi i vam dir val la pena en aquesta ocasió perquè, bueno, ell us ho explicarà, és una pel·lícula molt premiada i la gent la coneixia també per això, perquè va estar nominada. Va ser Honeyland, Jordi. És la primera vegada que un documental està nominat a la vegada com a millor documental i com a millor pel·lícula internacional. El que en dèiem abans, millor pel·lícula de parla nostra, no anglesa, i que això no havia passat mai. I, per tant, a banda de la seva factura de qualitat, que és impressionant, doncs una mica té aquest al·licient o aquest afegit del reconeixement internacional, i que ha fet que la vida de la gent que surt en el propi documental canviés a partir d'aquest moment. Amb les circumstàncies i les restriccions que ens imposa la pandèmia, la situació que estem vivint, és una mica més difícil ara poder assistir en aquestes projeccions de documentals. Com heu adaptat la sala on es projecten i totes les mesures que se segueixen? Bé, el que fem és, hem reduït l'aforament, fem un 50% de la capacitat, la gent s'ha d'apuntar, per tant, ha d'enviar un missatge, i a més prenem la temperatura abans d'entrar. I, bueno, el gel hidroalcohòlic
també. De fet, aquest divendres tornem a tenir projecció i ja la resposta ha sigut tan bona que hem de dir que ja no queden places. En tres dies hem omplert les 50 places, sí. I molta gent em diu, ostres, el proper dia ja m'afanyaré més a reservar l'entrada perquè realment els hi sap greu haver-se quedat fora, però ens veiem limitats per les circumstàncies. De totes maneres, parlem-ne del documental, perquè segur que molta gent, arrel de que es projecti als Jocs del Mes, es pot interessar en recuperar-lo. És Marwa Petita i Valenta, què ens en pots dir, Jordi? Sí, és un documental que el que fa és posar veu als que normalment no són protagonistes de pel·lícules com aquesta, i és en els més petits, en els nens. S'han fet moltes històries al voltant d'això, i la pròpia directora el que ha volgut és, a partir d'una nena que fuig amb la seva família de la guerra de Síria i va a parar en un camp de refugiats de Jordània, intentar transmetre i fer arribar al públic quines són les conseqüències tant físiques com mentals o psicològiques que pateixen els que normalment són els menys protagonistes, entre cometes, d'una guerra, però una de les grans víctimes. Doncs abans de continuar, en podem veure el tràiler. Saps, Hamra? Saps, Saura, saps. Saps, ets xerfit, Nick? Jo, action. How are you? Sit down. Keep going. طلع علي ليش انت مجنونه حقه طالع لاختي مروه لا انا مش انا احلى منك استني هلا مين اكبر واحد فيكم امل بعدين نور بعدين امل بعدين الاء بعدين محمد بعدين اسراء بعدين صفا بالاول انا نعيمه لفستان يوم طلعنا صرنا نبكي بالسرفيس قلنا نرجع بس دقنا روعات مش بالعقل هذا منظر بقى هذا الزنكو هبط يسعد اللي خلقه شفناه اول مره بتشوف ابن ابنها حبيبي شو تمنيتي؟ انا؟ تمنيت اني اطير بطياره متى صار لنا ما رحنا على بلدنا 4 سنين لي شهر ما طلعت من الدار وين بيخلوني اطلع؟ كبرتي وما ادري شو على المدرسه وبرد ارجع الدار مو من الطلعات بظني كل هالنهار قاعد صافي بلا جد؟ والله لا وين؟ ايش بدي؟ وين؟ Aquest és el documental que es pot veure aquest mes d'octubre a Can Trona, en el marc dels Jocs del Mes. Què ens depara la programació d'aquí a final d'any, al novembre? Quin documental el es podrà veure perquè la gent que vulgui ja s'avanci i reservi la seva plaça? Sí, com abans ha dit la Laura, els programadors el que intenten i aconsegueixen és molta varietat de temes, fins i tot de països d'origen dels documentals, dels realitzadors, i per això, doncs mira, hem començat, com dèiem, amb aquesta que hem comentat el mes passat, aquesta altra que és sobre un tema relacionat amb els conflictes bèl·lics, i el següent és una cosa tan diferent com és la robòtica i la informàtica, és a dir, una pel·lícula que es titula Robots,
que ve del Festival Dogs Barcelona d'aquest mateix any i que és una reflexió, ara en parlàvem abans d'entrar, no és tant explicar com és un robot i, quina funció fa i per què serveix, sinó també una mica la filosofia que hi ha al darrere de per què necessitem, volem i creiem que és oportú que els robots formin part del paisatge habitual de nostra partir d'ara i què hi ha al darrere d'això. De fet, el subtítol és Històries d'amor del futur, exactament, no? Que reflexiona sobre això, quin paper la tecnologia jugarà amb les relacions amoroses i sentimentals de les persones. Sí. I, clar, a nivell ètic i moral se't plantegen molts dilemes. Jo crec que també els documentals serveixen per fer reflexionar sobre molts temes diferents que potser en el dia a dia no tenim temps d'aprofundir. I com a programadora de cultura de Can Trona és una cosa que m'interessa molt poder portar aquest tipus de reflexió a la gent de la Vall d'en Bas. Em sembla molt interessant. I d'aquí una mica, afegint una mica el que deia ella, l'èxit o la bona acollida que tenen els documentals avui en dia, perquè estem en una època que estan passant moltes coses, cada quart d'hora canvia la realitat i, per tant, la gent busca molt respostes de saber coses que reflecteixen la realitat com és un documental, quines respostes o quines pistes et poden donar. I, de fet, quan sortim del documental, molta gent es queda, no?, a comentar la jugada de ostres, has vist aquesta escena, jo m'ha portat aquí, i fins i tot sabem que molts després se'n van a sopar, que també... I comenten, no? Donem vida també als restaurants de la zona, que també s'ho mereixen després de tota aquesta temporada que han passat més complicada. Molt interessant aquest tema a través de la tecnologia i els robots. Al desembre, com acabarem l'any? Al desembre, tornant a canviar també totalment de tema, un documental que es diu Oversis i que és la història d'aquesta legió de dones, bàsicament, que venen de països com Filipines, en aquest cas concret parlen de Filipines, i que són ensinistrades, ensenyades, educades només per venir aquí, algunes enganyades, per venir aquí doncs, a fer de mainaderes, de criades, d'assistentes a la llar, i que una mica expliquen la seva experiència des de la que ha estat més enganyada a la que ho ha volgut fer, entre cometes, per voluntat pròpia però per necessitat, i una mica reflecteix la realitat d'aquestes dones i del que es troben aquí. Molt bé, doncs aquesta serà la del desembre. Emplacem a tothom que ens veu i que vulgui veure aquests documentals a seguir les xarxes de Can Trona, enviar un WhatsApp i fer tot el procés per apuntar-se i reservar la seva plaça, si volen ser d'aquestes 50 persones que participin a l'activitat. Laura, Jordi, gràcies per passar per la finestra. A vosaltres. A vosaltres, gràcies.